La mostra Tecassana d'Hostalets de Balenyà va haver de canviar d'ubicació a causa de la pluja que caia el diumenge al matí. Les parades i activitats es van traslladar a la pista coberta. Tal com explica Sebastià Martí, organitzador, el nombre de visitants és constant. L'evolució del Tecassana, aquests 6 anys que portem, jo crec que és positiva, no en tots els aspectes, perquè hem de ser realistes en el tema de, diguéssim, de l'assistència. Es va mantenint però no augmenta. Però sí que és veritat que la gent que ve cada any repeteix, i això ja és una bona garantia de que els hi ha agradat, i que la il·lusió que tenim nosaltres és de celebrar-ho cada any. Tampoc tenim grans ambicions, sinó de disfrutar i de passar un dia en bona companyia. Aquesta 6a edició del Tecassana, veureu que hi ha una sèrie d'activitats preparades sobretot per famílies i per nens. Aquí darrere hi ha el taller de creps, en ells es fan les creps a l'hora d'esmorzar. Enrere hi ha les parades, diguéssim, de productes ecològics i de proximitat. El tema del Tecassana d'aquest any va ser la llet i l'efecte que té en el medi ambient. A més, és una fira diferenciada d'altres que també es fixen en l'alimentació. La novetat d'aquest Tecassana, que té com a monogràfic la llet i els làctics, és l'enfocament que li donarem a la taula rodona a nivell de medi ambient. Hem de pensar que cada cop som més gent al planeta i que el que mengem o deixem de menjar afecta directament al nostre medi. El Tecassana és una mostra que és d'alimentació per la salut, o sigui que és pràcticament sobre temes d'alimentació, no toca altres aspectes del sector, diguéssim, natural o ecològic, com podien ser cosmètiques o energies renovables o tot aquest tema, i és una mostra que el que vol és ser local. Una de les xerrades que es va portar a terme va anar a càrrec del naturòpata Josep Maria Villagrassa, que va parlar dels beneficis i els perjudicis de consumir llet animal.